Hola, Bookmaniàtics! Soc la Judit de la llibreria Bookman i avui us porto un conte que es diu Cullereta, que és d'en Benji Davis, un autor que a nosaltres ens agrada molt. Segurament us pugui sonar per àlbums il·lustrats com L'illa de l'avi, Grans amics, La balena, que són contes tots molt bonics. I aquest, com l'anterior conte que us vaig explicar, també va d'una granota i dels petits salts que fem tots, que són importants a les nostres vides. Aleshores, comencem. La cullereta era una granota. Bé, això no és del tot veritat. Era gairebé una granota. La cullereta era petita, més petita que els seus germans capgrossos, més petita que les seves germanes capgrosses. La cullereta era la gairebé granota més petita de tot aquell estanyol. Era tan petita que havia de bellugar la cua el doble de ràpid que els altres només per no quedar-se enrere. «No et quedis enrere!», li deien, «o el gran Blub t'atraparà!». La cullereta no havia vist mai el gran Blub. El gran Blub, deien, era un peix vell, gros i dolent. El gran Blub nedava a la zona més fosca, tèrbola i profunda de l'estanyol. Era més vell que el llot, deien. Esperava fins que el sol es ponia, fins que tot l'estany es tornava gris i llavors sortia de les clapes fosques i... Glup! No, la cullereta no volia saber-ho. Va decidir que no creia en el gran Blub. Però per si de cas, es quedava a les zones poc fondes i assolellades de l'estanyol, on el gran Blub no la podria atrapar. I quan el sol es ponia, s'amagava amb compte darrere les pedres i les plantes, amb l'esperança que el gran Blub no la trobés. Dia a dia, els capgrossos anaven creixent. Els sortien les potes del darrere i després les del davant. Els sortien dits palmats. Les potes es feien més llargues. Les potes es feien més fortes. Si estiraven les 4 potes tant com podien, tenien la sensació que volien enfilar-se fora de l'estanyol. Corrien per les aigües poc fondes més de pressa del que tu o jo parpellegem. La cua se'ls tornava cada cop més i més petita fins que ja no van tenir cua. «Ja no tenim cua, ja no tenim cua», repetien contents. Tots menys la cullereta. Cada nit buscaven una fulla grossa i s'hi arrupien per dormir tots junts. Però a mesura que passaven les nits, la cullereta es va adonar que cada cop hi havia menys capgrossos. Cada nit, la cullereta comptava els seus germans i germanes capgrossos. On se n'havien anat tots? No li agradava pensar-ho. La cullereta jugava a l'aigua poc fonda amb el seu últim germà i germana capgrossos. «No ens atraparàs, gran Blub!», cridava l'última germana capgrossa en direcció a les ombres. Però aviat en van ser només 2. «Sembla que som menys que abans, no creus?», va dir la cullereta al seu últim germà capgros. I després només n'hi havia una. Però era forta i llesta i sabia tots els millors llocs on amagar-se. El gran Blub no l'atraparia mai. Oh, no! El gran Blub! La cullereta va nedar més de pressa del que mai havia nedat. Llavors a la cullereta li van venir ganes de fer una cosa que no havia fet mai abans. Va nedar cap amunt, i més amunt. El gran Blub es va enfonsar de nou al fons de l'estanyol, al lloc que li pertocava, entre el fang i el llim, a les profunditats fosques i tèrboles. La cullereta es va enfilar una pedra, amb els ulls grossos i rodons, parpellejant sota el cel brillant. Era agradable estar fora de l'aigua. «He perdut la cua! He perdut la cua!», va cantar. La cullereta era una granota. Tenia una sensació curiosa, com un moviment a la panxa, que s'estenia fins a les puntes dels dits. Es va encongir, tensa com una molla, i va fer un salt. I això és tot, esperem que el conte de la cullereta us hagi agradat i ens podeu seguir a les nostres xarxes socials i al canal de YouTube per veure més ressenyes i contes. Fins la propera!